Hola, què tal? Molt bona nit. Uh, la incertesa sobre el futur del Terrassa Futbol Club s'ha incrementat aquest cap de setmana amb la detenció i empresonament del seu president, Xuma Peralta. L'Ajuntament exigeix que es clarifiqui la crisi que viu el club i avui s'ha reunit amb Jesús Fernández, qui no descarta obrir vies de negociació amb el rubinenc Jordi Cuesta. Mentrestant, la plantilla està sorpresa i preocupada, tot i la victòria aquest diumenge contra el Martinenc. Ens ho explica tot seguit Joan Gutiérrez. Serà tot just després del sumari. Divendres va tenir lloc la 19a edició del sopar solidari de comissions obreres amb motiu del 8 de març. Segons un informe de la situació laboral, la dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home. El primer dissabte de cada mes, el Vapor Gran acull un mercat ecològic i de proximitat. La iniciativa vol divulgar la importància d'una alimentació de qualitat per millorar la salut. La Masia Els Ballots ha acollit aquest diumenge les jornades de convivència per celebrar el Dia d'Andalusia. Més de 3.000 persones d'arreu de Catalunya s'han aplegat a Terrassa. Quan dèiem al començament, el Terrassa ha guanyat aquest diumenge contra el Martinem eh, per 0 a 3, però tot i aquesta victòria, bona nit Joan, bona nit, Laura. les coses continuen a nivell institucional força complicades, força oi? Força complicades. Dijous ja n'informaran de la detenció de Xuma Peralta a Pamplona. Va ser jutjat divendres i dissabte vam conèixer la notícia del seu empresonament. I és que Xuma Peralta ha complert la seva segona nit a la presó. El president i propietari del Terrassa ja porta més de 48 hores en reclòs al centre penitenciari de Pamplona, després que el jutge decretés dissabte al matí presó incondicional sense fiança per l'empresari Navarrés. Una notícia que ha agafat per sorpresa i amb molta preocupació a la junta directiva del Club Agarenc. El jutge que investiga el cas Osasuna, Fermín Otamendi, ha decretat aquest dissabte presó incondicional sense fiança per al president del Terrassa Futbol Club, Xuma Peralta. L'empresari Navarrés, de fet, ja ha ingressat a la presó de Pamplona. Acompanya per alta l'expresident de l'Osasuna, Miguel Archanco, tot i que aquest últim ha ingressat a presó sota una fiança de 500.000 euros. L'advocat de la Lliga de Futbol Professional havia sol·licitat aquestes mesures preventives per als dos dirigents. Els altres quatre imputats, entre ells l'expresident Pachi Izco, van ser posats en llibertat amb càrrecs divendres a última hora de la nit, tot i que hauran de compareixer cada 15 dies als jutjats. Peralta va declarar divendres davant el jutge Otamendi sobre el presumpte desviament d'almenys 2,4 milions d'euros del Club Navarrès i la comissió de presumptes delictes d'apropiació indeguda i falsedat documental. Des del club han rebut amb sorpresa la notícia i asseguren que tot el que coneixen ho saben a través dels mitjans de comunicació. Amb el Xumeia ja fa dies eh, que no en parlem justament perquè una vegada entrar dintre de tot aquest cas de, de, de judici ja no ni li permetien tenir aquesta comunicació. No? Sí que hem tingut comunicació amb gent del seu equip, no? com és Cristina, Cristina València o José Carrasquer, que era gent de la seva confiança de, de l'equip que venia aquí a liderar aquest nou projecte i sí que ens anaven intentant informar una miqueta de, de lo que anava succeint allà a Navarra, no? però sí que és veritat que amb els últims aconteixements nosaltres també s'agafa una miqueta per sorpresa. No? Nosaltres sí que és veritat que dies enrere, com, com era ahir o, o abans d'ahir, sí que eh, demanaven que, que tinguéssim aquesta cautela per veure realment què passava, perquè no es podíem avançar els aconteixements, però que una vegada avui llegeixes o, o transamentes dels aconteixements finals, eh, doncs arriba aquesta preocupació i aquesta incertesa per veure què passarà en no, els propers dies. Afecta, afecta per el que diuen, doncs pues, malament, no? El que passa que nosaltres, pues, com Junta Esportiva Social, no? que, que, que estem aquí donant un cop de mà, pues, intentaré que el club continuï igual i bueno, el, que, lo, lo que primer tenim que fer és eh, informar-nos bé del que ha passat allà a Navarra perquè home, estem una miqueta preocupats i, i ba, a menys jo, jo estic una miqueta fet pols la notícia ha caigut com un gerro d'aigua freda als aficionats a Garencs. Aquesta mateixa tarda, els socis del Terrassa, que passejaven per l'Olímpic, mostraven la seva preocupació per l'actual situació del club. I és normal que estiguem preocupats, perquè ara estem fent una cosa i fent l'altra. Ara tot depèn del soci i l'aficionat. No ve clar, però bueno, de tota manera, jo crec que quedarà amb aigua de borrajas. Si és un ladró, tu, si és un ladrón, allà, tot a dintre, tot, Sí, sí, una miqueta preocupat per la terrassa. No per no. ells, no, és que doni vent. Les mesures preses pel jutge poden ser recorregudes davant l'Audiència Provincial de Navarra i també és possible presentar un recurs de reforma davant del jutge Otamendi. L'Ajuntament vol evitar en tot moment aquest buit de poder que existeix actualment al Terrassa i ja ha emplaçat a l'anterior president i propietari de la Societat Anònima, Jesús Fernández, a que aclareixi aquesta situació aquesta mateixa setmana. Avui al matí hi ha hagut reunió on un cop més ha sortit el nom de Jordi Cuesta com a futur comprador del club. L'Ajuntament exigeix que aquesta mateixa setmana es clarifiqui la situació de provisionalitat i de buit de poder que hi ha al Terrassa Futbol Club amb la detenció i posterior empresonament de Xoma Peralta. Aquest dilluns al matí els responsables d'esports s'han reunit amb Jesús Fernández, antic president i propietari de la societat anònima esportiva. En declaracions a de Canal Terrassa, el regidor d'esports Alfredo Vega ha assenyalat que els documents presentats per Fernández indiquen que el certificat de compravent de Peralta no estava signat. I després dels últims esdeveniments tot apunta a que la via de l'empresari navarres està difícil si el propi Fernández no arriba a un acord amb l'equip de Peralta. El que està clar és que l'ajuntament no signarà cap conveni d'ús de l'olímpic per la temporada vinent si això no se soluciona. L'antic president del Terrassa, sense voler-ho, podria ser de nou el propietari de la societat anònima i tornar a obrir negociacions amb d'altres grups empresarials interessats en el club. I qui està més ben posicionat és el rubinenc Jordi Cuesta. Fernández ha manifestat que vol parlar primer amb José Carrasquer, assessor de Peralta, per saber si hi ha un interès en pagar o no la plantilla abans de prendre una decisió. L'empresari garenc, però, no ha amagat que Cuesta és la primera opció sobre la taula si arriben a un acord. L'altra part implicada, la de Jordi Cuesta, reconeix que hi ha aquest interès, però no a qualsevol preu. Cuesta condiciona les negociacions a una auditoria que deixi clar com estan els comptes del club. Segons la nova llei de societat, si hi ha més del 50% de deute sobre el patrimoni net, s'ha de liquidar la societat o produir-se una ampliació de capital. La societat que té els drets federatius al Terrassa es va constituir per 60.000 euros i, en canvi, hi ha un forat econòmic d'uns 200.000. Serà, doncs, una setmana clau en el futur del Club Agarenc. Mentre no se sàpiga qui es fa càrrec de la societat anònima esportiva, l'altra part afectada és la plantilla. Els jugadors i el cos tècnic no cobren i no saben quan els pagaran, ja que ara mateix hi ha aquest buit de poder amb el president a la presó. Evidentment que tota aquesta situació supera la plantilla garenca, que demanen una solució immediata. El missatge del tècnic del Terrassa, David Pirri, era molt clar quan va finalitzar ahir el partit al municipal de Guinardó contra el Martinenc. A ver qué ocurre, si sí, sí, hay una solución pronto para tema económico, lo más importante de los jugadores, gente con, con necesidad, gente de fuera, y necesitamos una solución ya, inmediata, porque no podemos estar en esta situación. Ellos ya han cumplido ahí, y cómo han cumplido. Necesitamos respuestas, me da igual de qué estamento, de qué de dónde venga, pero necesitamos respuestas y soluciones ya tan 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 rápido como la solución que ha habido este juicio, ¿no? Hay otros juicios que duran un montón y este, qué casualidad, que dura tan poco, ¿no? Bueno, pues, pues queremos soluciones lo más pronto posible, pues muchísimo mejor para la tranquilidad de, de los jugadores. Parece mentira, ¿no? Que cuando peores noticias tenemos, más difícil lo tenemos, pues la gente se une más, nos unimos más y, y, y ya prácticamente no somos un equipo, somos un grupo de amigos. ...que nos gusta este deporte, nos gusta el fútbol... ...y, y nos ha unido más y, y hoy se ha visto ¿no?... ...yo con la afición estoy muy contenta desde, desde el primer día... ...desde el primer día siendo más, siendo menos... ...siempre han mostrado nuestro apoyo... ...el detalle que tuvieron el otro día... ...cuando se enteraron de la noticia venir al estadio... ...eso es de chapó, eso, eso suma... ...eso suma y el entrenamiento fue de otra manera... ...se llevó de otra manera... ...y bueno, y hoy ya se han encontrado ahí... ...las pancartas, la gente animando... ...ellos saben que no están, no, no, no están solos y... Y, y lo y son agradecido lo agradecen y, y seguramente y estamos segurísimos que no nos van a abandonar estoy segurísimo y que sigan así esté quien esté Tan Laura després a parlar més esport però ja centrat purament en l'àmbit esportiu Molt bé doncs fins després Joan Vinga fins després fins ara Comissions Obreres denuncia que amb la reforma laboral les dones hi surten perdent més la dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home per un treball de la mateixa categoria i que requereix una mateixa formació. Així s'ha denunciat en la 19a edició del sopar solidari organitzat divendres a Sabadell. Una dona cobra de mitjana uns 6.900 euros menys que un home per un treball de la mateixa categoria i que demana d'una mateixa formació. D'altra banda, més del 17% de les dones treballen per sota del salari mínim mentre que entre els homes només ho fa un 7%. Són dades d'un informe sobre la situació laboral de la dona que s'han donat a conèixer amb motiu del Dia Internacional. Estem retrocedint amb drets laborals que havíem aconseguit que permetien una millor conciliació de la vida laboral i personal i familiar. I això facilitava també que les dones es poguessin incorporar al mercat de treball perquè havíem aconseguit alguns drets en termes de conciliació, en termes de permisos. I ara això molts empresaris els estan retallant, aprofitant la crisi, aprofitant la reforma laboral i això genera una major dificultat a les dones que moltes vegades es veuen obligades a més a més a cuidar-se de tasques de cura de persones unes 150 persones han assistit aquest divendres al vespre a la 19a edició del sopar solidari que Comissions Obreres organitza amb motiu del 8 de març. Per primera vegada s'han reunit a Sabadell les delegacions sindicals de la Catalunya Central i el Vallès Occidental. La recaptació d'aquest any és per un projecte amb les dones de Guatemala. En un país on la dimensió de gènere no arriba, perquè és un país que està afavorint uh, la iniquitat entre les dones, fins a tal punt que per sindicar-se, com que són tutelades pels seus marits, han de demanar permís. Aleshores, a través de la capacitació, a través de la formació, a través de la sensibilització, és el que volem fer, empoderar aquestes dones i parlar de que els drets de les dones són drets universals aquí, allà i arreu del món. Comissions Obreres commemora 50 anys del sindicat a Catalunya. El sopar també ha servit per fer un reconeixement a les primeres dones sindicalistes que des de Comissions Obreres van lluitar pels seus drets laborals. El mes de març és el mes per excel·lència de les activitats dedicades a les dones amb motiu del 8 de març. Aquest és el cas de la xerrada col·loqui que s'ha fet aquest passat divendres a la tarda al Casal de la Dona, al carrer Galileu organitzada conjuntament amb el col·lectiu Viterna i Arran Terrassa. La conferència ha portat per títol Dona treballadora en el sistema patriarcal capitalista i ha anat a càrrec de Begoña Casado, activista feminista i advocada. Begoña Casado també pertany a la coordinadora catalana per a la prevenció i denúncia de la tortura. Deixem enrere els actes dedicats a aquest 8 de març i parlem ara de l'àmbit de política municipal. L'alcaldable per Convergència i Unió, Miquel Samper, ha explicat aquest dissabte les línies mestres del programa de govern. Sampere ha denunciat la desactivació progressiva de l'activitat industrial, un refredament de les inversions i ha transmès la seva preocupació per la situació econòmica i la taxa d'atur a la ciutat, la segona més alta de la comarca. L'alcaldable de Convergència i Unió, Terrassa Miguel Sampere ha explicat les línies mestres del programa de govern de la formació als militants d'Unió Democràtica en el marc del grup d'acció municipal. Acompanyat dels regidors democristians, Antoni Perarnau i Cristina Valverde, el candidat ha exposat els que per la Federació Nacionalista són els principals problemes de la ciutat. Sàmper ha denunciat la desactivació progressiva de l'activitat industrial, un refredament de les inversions i ha transmès la seva preocupació per la situació econòmica i la taxa d'atur a la ciutat la segona més alta de la comarca per darrere de Badia. Per aquest motiu, l'eix prioritari del programa electoral serà intentar crear llocs de treball. Anem a guanyar. Nosaltres sortim amb vocació... Primer de tot, jo avui, per exemple, vinc a escoltar la gent, que em diguin realment el que necessiten de la ciutat, però nosaltres sortim, com en qualsevol competició, amb molta elegància, amb molt respecte per la resta de contrincants, però amb una única voluntat, la de guanyar, perquè la ciutat necessita més que mai un canvi. 36 anys del mateix govern, sigui quin sigui, no és bo democràticament i, per tant, ja és una qüestió de frescura i d'higiene. Eh? Les expectatives són de que és possible, de que és molt possible. Les eleccions municipals se celebraran el proper 24 de maig a la ciutat. Es coneixia aquest divendres al vespre. Carme Labòria serà la número 2 de la llista d'Isaac Albert amb Esquerra Republicana Més. L'acord entre Esquerra Republicana Catalunya i Moviment d'Esquerres Més a Terrassa situa l'exregidora del PSC al segon lloc d'aquesta llista dels republicans per a les eleccions municipals del mes de maig. Carme Labòria serà la número 2 a la llista d'Isaac Albert a la candidatura conjunta entre Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres. La voluntat de més és arribar a acords amb partits d'Esquerres per formar candidatures. Els pactes van més enllà dels republicans i és que Moviment d'Esquerres ha fet coalicions també amb Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa o plataformes locals a altres ciutats del territori. La Bòria ha expressat que el principal objectiu és que els ajuntaments puguin constituir-se amb governs d'esquerres per ser el primer pas per transformar el país. L'exregidora socialista reconeix que ha estat una decisió difícil després de militar 34 anys al PSC i el seu pas pel consistori amb una tinença d'alcaldia. Implica a nivell nacional doncs, la voluntat aquesta eh, de, fer, eh, de fer pactes, de fer negociacions eh, a nivell d'esquerres. Esquerres, Esquerres eh, partits que, que, que per el tema social, el tema de cohesió i el tema catalanista estan en un, en un mateix nivell no? i és la voluntat doncs, del moviment d'esquerres en aquests moments ideològicament potser som els que més propers ens trobem. Per la seva banda, Isaac Albert ha destacat la voluntat de generar una candidatura oberta i sumar el màxim de gent amb l'objectiu d'aconseguir un bon resultat electoral. El lloc a la llista de la Bòria per republicans correspon al pes que té políticament a la ciutat. Per nosaltres és una gran incorporació perquè ens aporta coneixement, ens aporta coneixement de la casa, coneixement de la ciutat, preparació i voluntat de sumar el sobiranisme socialista en un projecte que també ha de ser important i decisiu en el, en el país. O sigui, sumem la voluntat de construir projecte de ciutat, de transformar la ciutat, de fer-la protagonista en el procés de, de, del país i sumem coneixement i, i capacitat de, de gestió. Les dues formacions estan treballant per redactar el programa electoral i han assegurat que hi haurà més representants de moviment d'esquerres a la candidatura. La circulació de la línia R4 de Rodalia Renfa ha estat interrompuda durant més de dues hores aquest dilluns al migdia entre Sabadell i Terrassa després que una persona hagi estat atropellada a l'estació de Sabadell Nord. Els fets han passat sobre tres quarts d'una i la persona mor minuts després. La circulació ha estat restablerta pocs minuts després de les 3 de la tarda. Parlem ara dels ferrocarrils de la Generalitat. El conseller de Territori, Santi Vila, ha visitat avui Sant Cugat i Sant Quirze amb motiu de la identificació de dos convois amb els noms de les dues poblacions ballesanes. Vila ha assegurat que el perllongament dels ferrocarrils de Terrassa entrarà en funcionament a l'estiu. Dos trens de la línia del Vallès de Ferrocarrils porten des d'aquest dilluns el nom de Sant Quirze i Sant Cugat. N'han descobert la identificació aquest matí el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i les alcaldesses de les dues poblacions, destapant l'adesiu representatiu de la silueta urbana de cada municipi. Els convois formen part de les 19 unitats de la sèrie 113 que la companyia ferroviària va adquirir al gener per modernitzar la flota. Amb els de Sant Quirze i Sant Cugat ja són quatre els nous trens amb nom, després dels de Terrassa i Barcelona. Bàsicament estem parlant de fiabilitat i de confort. Fixeu-vos que si agafeu aquestes unitats doncs són molt més confortables, eh, són molt més fiables, eh, per tant les incidències són mínimes, i en el terreny del confort, doncs, com us dic, no parem d'incorporar aplicacions noves, aquesta doncs, vinculada a la possibilitat de càrrega en serà una, que en poques setmanes serà operativa, eh, i després hi ha moltes qüestions ergonòmiques que el ciutadà ni percep, però que milloren el confort del conductor i que milloren, de fet, el propi confort eh, dels usuaris. La Generalitat ha invertit 151 milions d'euros en l'adquisició de les noves unitats de la flota formada per 46 vehicles. L'objectiu és ampliar la capacitat de transport, reduir les despeses de manteniment i absorbir la demanda prevista pels perllongaments de Sabadell el 2016 i de Terrassa aquest mateix any. Estem en període de proves i ara s'ha d'anar mirant doncs, des del punt de vista dels sistemes de seguretat, l'operació ferroviària si ja respon a tots els criteris i exigències que volíem, i per tant nosaltres per no pressionar més del compte el calendaris, doncs hem dit que amb l'horitzó de l'estiu s'ha de posar en funcionament eh? per tant veurem si ha de ser el juny, si ha de ser el juliol però en tot cas segur eh, que aquesta és una obra doncs, que ja podem donar pràcticament per enllestida i que per tant la posada en servei ja depèn només eh, de que l'operador ferroviari ens digui que ho té tot a punt. Santi Vila també ha visitat les obres d'un pas inferior per a vianants al sud de l'estació de Volpelleres, a Sant Cugat del Vallès. A Sant Quirze, el conseller ha conegut la prova pilot d'un aparcament de bicicletes elèctriques per als treballadors dels polígons del municipi. CaixaBank va concedir l'any passat 11 milions d'euros a finançament a empreses i autònoms a Terrassa, Rubí, en crèdits ICO. Van dirigir de treballadors per compte propi i a petites i mitjanes empreses. Això suposa un increment del 14% respecte als prextes del 2013. Amb aquestes línies de l'Institut del Crèdit Oficial es finança el 100% de les inversions de les empreses i també les seves necessitats de circulant. CaixaBank distribueix els préstecs entre els clients de la seva xarxa d'oficines a través del servei CaixaEmpresa. A tot l'estat espanyol, CaixaBank va concedir l'any passat 1.846 milions d'euros en crèdits ICO. El Vapor Gran ha acollit a aquest dissabte un mercat ecològic que a partir d'ara serà mensual. Es tracta d'una iniciativa impulsada des de l'Associació d'Amics del Vapor Gran i que a partir d'ara es podrà gaudir tots els primers dissabtes de cada mes. El proper serà el 4 d'abril. El Passeig del Vapor Gran ha acollit aquest dissabte el mercat ecològic i de proximitat. Es tracta d'una iniciativa impulsada des de l'Associació d'Amics del Vapor Gran i que a partir d'aquest cap de setmana es podrà gaudir tots els primers dissabtes de cada mes. És una manera d'activar, intentar activar aquesta zona que comercialment doncs, sempre ha costat bastant. Aleshores s'han fet bueno, diverses proves de fer mercats, de fer coses aquí en aquesta plaça. Sembla que han tingut èxit, aleshores doncs, es va dir per què no fem una mica de mercat periòdic? Entre, bueno, va venir la idea una mica entre tots els paradistes. S'ha volgut divulgar la importància d'una alimentació de qualitat per millorar la salut, promocionant la cultura culinària local i participant en la conscienciació mediambiental. A part d'activar la zona, és fer un mercat que creiem que potser aquí a Terrassa, a nivell de mercat ambulant volant, no estava cobert, que era un tipus de mercat de productes de qualitat, productes ecològics si poden ser, productes artesans de qualitat i de la màxima proximitat que siguin possibles. No? El proper mercat ecològic i de proximitat serà el dissabte 4 d'abril. A continuació la informació esportiva en Joan Gutiérrez, un bloc encapçalat avui per la victòria del Terrassa contra el Martinem per 0 a 3. Serà tot després, tot seguit després de la publicitat. Fins ara. Rentem tot tipus de roba, vestits, camises, vestits de núvia, de bateig... Tapetes, jocs de taula, jocs de llit, edredons de plomes, cobrellits, bànubes, cortines, catifes... Neteges tèxtils individuals i planxat de tot tipus de roba amb midó. Tintoreria, bogaderia, e-garnet. Pare Llaurador, 67. Bona nit sense estar aliens a l'empresonament del seu president. Els jugadors del Terrassa van aconseguir ahir situar-se per primer cop en zona de playoff. La victòria contra el Martinem per 0-3 i les ensopegades de Rubí i Prat han permès el conjunt de David Pierri escalar fins a la quarta posició. El Terrassa Futbol Club s'ha col·locat per primer cop aquesta temporada en zona de play-off de després de guanyar 0 a 3 al Martinenc i veure com el Rubí perdia 0 a 1 amb la pobla de Mafumet i el Prat empatava 0 amb l'Europa. Gallego, que continua veient porteria, ha avançat el Terrassa als 6 minuts amb un sud col·locat des de fora de l'àrea. El Martinenc ha tingut oportunitats per empatar a la represa, però els agarencs han estat més a efectius. Ángel de la Torre ha al el 0-2 y Jaime, a la sortida de un córner, ha conseguido el gol de la sentencia. Con todas las dificultades, pues ganas, como ganas y te metes en playoff, ¿no? O sea, yo qué sé, si lo podíamos haber escrito de otra manera o, o haberlo soñado de otra manera, pues sería esta quizá, ¿no? En, con todas las dificultades y, y ganas un resultado abultado, sin sufrir y, y playoff, ¿no? Bueno, eh, estamos ahí, disfrutar el momento, pero no es el momento de aflojar. vamos a disfrutar compitiendo, vamos a disfrutar entrenando fuerte, vamos a disfrutar haciendo todo lo que hacemos bien. O sea, ahora no debemos de caer en la conformidad, ahora más que nunca debemos ser muy fuertes mentalmente. Els de David Pirri són quarts, amb 41 punts. Diumenge, el Terrassa rep el coe, el Vilassar de Mar, una bona oportunitat per consolidar-se entre els quatre primers. Parlem d'hoquei herba i de la Lliga de Divisió d'Honor abans d'afrontar a partir de divendres la Copa del Rei i de la Reina. L'Atlètic arribarà en forma a aquesta competició després de la contundent victòria ahir davant del Jolaceta. També va guanyar la gara, mentre que el Club Deportiu Terrassa va perdre a Sant Sebastià. L'Atlètic arribarà a la Copa del Rei sense conèixer la derrota i consolidant-se en el segon lloc de la taula, darrere del Polo, després de golejar aquest diumenge per 5-1 a al el Jolaceta. Els de Roger Pallarols han estat molt superiors i el descans ja tenien encarrilada la victòria. Ignasi Guerrero, al primer minut, ja ha posat per davant els de Cansales. En el segon període han arribat dos gols més. Un error defensiu del conjunt basc ha acabat amb el 2-0, obra d'Edu Roig. Marc Voltó, en el refús d'un penal córner, ha fet el tercer per als groqui negres. La superioritat de l'Atlètic ha continuat a la represa. Marc Sallés ha fet el 4-0 en un gran llançament de penal. José Basterra, també des d'aquest punt, ha fet el gol de l'honor per al Juan Laceta abans que Guerrero fes el definitiu 5 a 1 d'un fort xut. El que intensava avui era tenir intensitat perquè al ser un rival doncs, de, la, de, la, part baixa de la classificació et corres el risc de, de relaxar-te, que això a vegades a nosaltres ens ha passat i a una setmana de la Copa, evidentment, no ens doncs, podem relaxar perquè a més els altres equips top tots tenien partits de màxima exigència i nosaltres ens ho hem plantejat així, la veritat és que estem contents perquè hem, hem mantingut aquesta intensitat i, i bones sensacions, que ara es tracta de reafirmar-ho. El Club Egara també ha sumat la victòria, però amb moltes més dificultats després de guanyar a domicili al Tau Oriente per 1 2. El Club Deportiu Terrassa, tot i la seva derrota per 1 0 a Sant Sebastià, continua a dos punts de la salvació. I a la divisió d'honor femenina, que ara hi creu, el Club Egar va patir, però va acabar derrotant el tenis de Santander. Amb aquest triomf, l'equip del Pla del Bonaire es manté a un punt dels jocs de playoff pel títol. Per la seva banda, l'Atleti va perdre amb el San Pablo, Valdeluz i continua a la zona perillosa de la classificació. El Club Egar ha hagut de patir més del compte per treure els dos punts davant del penúltim classificat. El tenis de Santander aquí ha superat per 3 a 1 el Pla del Bonaire un resultat que s'ha quedat curt pels mèrits realitzats per l'equip d'Adrian Locke. I això que Carola Salvatella ha posat per davant el seu equip als 6 minuts, en un penal córner assajat. Ligara ha dominat a plaer, molt segur al darrere, però poc efectiu en atac. Amb l'1 a 0 s'ha arribat al descans. El segon temps ha començat com el primer, amb un gol matiner de les ratllades i també de penal. Aquest cop ha estat Laura Costa, qui ha aprofitat el refús en curt de la portera per fer el 2 a 0. Álvarez, en acció personal, ha retallat distàncies pel tenis, però cara a la Salvatella s'ha encarregat de sentenciar la victòria per Ligara amb un gran xut de revés. Bueno, tenemos nuestros momentos un poco en el partido hoy, no creo que jugamos un gran partido, eh, pero hay momentos que jugamos muy bien, hicimos cosas muy bien, tanto presionando y recuperando bolas y contraatacando, hay momentos que muy bien, eh, y en posesión hay momentos que... que realmente movimos la bola bien, cambiamos de carril muy bien y encontramos mucho espacio y creamos ocasiones de gol bien. Y hay otros momentos cuando perdemos un poquito la concentración y perdemos un poquito nuestra nuestro estructura. Pienso que en el tercer cuarto y principios del cuarto cuarto eran demasiado arriba y abajo y perdemos un poco en esa parte defensivo, pero en lo global, teniendo en cuenta el tiempo que llevamos juntos en esta segunda vuelta que es poco, pues poco a poco vamos avanzando y y sacamos los dos puntos que es lo más importante también. L'Egar es manté en sisena posición, pero a només un punt dels llocs de play-off. Per la seva banda l'Atlètic ha perdut 2-0 amb el San Pablo Valdeluz i es manté a un punt de les places de descens. El Manlleu s'ha proclamat aquest diumenge campió de la Copa de la Reina d'Hockey Patins després de derrotar en la final el Voltregà per 3 a 2, una competició en la que l'esfèric no va poder passar dels quarts de final. El conjunt de Jordi Calafell va caure divendres en primera ronda davant del Gijón per un gol a zero. Les agrenques van fer un partit molt seriós contra un equip ple de jugadores internacionals, com ho demostra l'equilibri al llarg dels 40 minuts. L'esfèric va tenir opcions d'avançar-se en el marcador i fins i tot de passar semifinals, però va encaixar l'únic gol del partit a dos minuts pel final. La seva autora va ser Sara González. Les de Calafell ja no van tenir temps per reaccionar. Tot i l'eliminació, això no desjueix la bona imatge mostrada per l'esfèric en la seva primera participació a la Copa de la Reina. I a la Lliga Nacional de Baterpolo res no canvia al capdavant de la divisió d'honor masculina. El club Natació Terrassa es va imposar clarament al penúltim classificat al Navarra per 18 a 3. Els de Bainard es mantenen sòlids a la primera posició. El club Natació Terrassa ha golejat amb contundència el penúltim equip de la classificació al Navarra. El 18 de 3 final demostra la superioritat que en tot moment han imposat els homes de Dani Nart. Sergi Mora amb 5 dianes i Rubén Delera amb 4 han estat els màxims anotadors del conjunt terrassenc. El natació ja ha encarregat el partit al primer quart gràcies a un parcial inapel·lable de 4 a 1. De l'era, als 35 segons, inaugurava l'electrònic de la piscina de l'àrea olímpica i ja avisava del festival golejador que vindria després. El segon quart ha encara ha estat més contundent, amb un terrassa liderat aquest cop amb els gols de Mora, Gallego, Aguilar, Serra i el Alcorcón. El 10 a 2 al descans convertia en un port tràmit la segona meitat, que els locals encara han aprofitat per fer 8 gols més. El tècnic del natació, Dani de Nart, ha valorat la importància de seguir sent en aquests partits a priori més fàcils. Una de les coses que dèiem és que, que havíem de seguir creixent com aquí, perquè ara bueno, l'objectiu és intentar a arribar primers de lliga regular però després tenir un un bon creuament en els play-offs. no és gens fàcil aquest objectiu. Exigeix que tothom estigui molt endollat, que tot l'equip, tot l'individu doncs funcioni al 100% i per això que és important que tots els partits que tinguem de competició els juguem a màxima intensitat des del principi fins al final. El Club Natació Terrassa segueix líder de la divisió d'honor amb un avantatge de 4 punts respecte al Barceloneta que no ha fallat contra el Barcelona. I en categoria femenina, el derbi ballesà entre el Club Natació Terrassa i el Club Natació Sabadell es va decantar com era previsible per l'equip de Nani Guiu. L'actual campió d'Europa va guanyar còmodament a l'àrea olímpica pel Natació. Aquest no era un partit de la seva lliga, serà el del proper dissabte a Saragossa. No hi ha hagut color en el derbi ballesat de la Divisió d'Honor Femenina de Baterpolo. El Club Natació Terrassa s'enfrontava al Sabadell, actual campió d'Europa i equip que està plegat d'estrelles de talla mundial com Laura Ester, Ani Espar i Jennifer Pareja. El 5 a 19 que mostrava el marcador a l'acabar el partit és un indicatiu de quin és el nivell de les sabadellenques que compta els partits de Lliga com a entrenaments. Tot i així, les noies dirigides per Xavi Pérez han començat prou bé el primer quart. Gemma ja que ha marcat 4 dels 5 gols al seu equip, ha aconseguit contrarrestar un matiner gol de Pili L'empat a 1 ha estat l'únic moment d'igualtat al marcador i les terrasenques fins i tot han aguantat 3 minuts sense encaixar cap gol. El talent de les visitants, comandades per una gran espar, ha acabat decantant el primer quart cap a un 2 a 5. La resta de l'encontre ha estat un entrenament per a tots dos equips, el Sabadell pensant en el compromís europeu de dimecres i el Terrassa aprofitant una oportunitat per aprendre i per donar minuts a les més joves per primera vegada algunes d'elles agafant avui minuts, com era el cas de l'Aina, el segon partit de la, de la Mireia en minuts, eh, i satisfet perquè si volem, si volem eh, créixer, si volem créixer eh, necessitem totes les jugades a, a dins, a dins de l'equip i amb minuts. El club Natació Terrassa és sisè a la classificació. Dissabte que ve s'enfrontarà al Zaragoza a la capital aragonesa. Com es pot veure, Laura, un ampli resum del cap de setmana, esportivament parlant i no tan esportivament parlant, com és el cas de l'empresonament de Xoma Peralta, un tema del que seguirem ben a prop i segurament del que parlarem al llarg de la setmana. Molt bé, Joan, ja ens aniràs informant. Molt bé, fins demà. Fins demà. Els alumnes de cinquè de l'escola La Roda han participat en un tastet de jazz. L'activitat organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament forma part de les accions complementàries del 34è Festival de Jazz de Terrassa. Arriba en total a 1.230 alumnes del cicle superior de primària de 25 escoles. Uh... Des de les cançons dels esclaus a les darreres tendències, un recorregut per la història del jazz adaptat al llenguatge i als coneixements d'un alumne de cicle superior d'educació primària. Això és un tastet de jazz, una activitat organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i que forma part de les accions complementàries del 34è Festival de Jazz de Terrassa. En aquesta ocasió arriben 1.230 alumnes de 25 escoles. Aquests són els 48 alumnes de 5 queda l'escola La Roda. El que fem és anar per totes les escoles i l'expliquem una miqueta. Uh, clar, jo soc baterista des del meu punt de vista, uh, la història del jazz mirat des del meu punt de vista i bueno, els he una mica tots els, els estils de música, uh, l'evolució fins a la música d'avui en dia que ells escolten no? i que vegin una mica que, que prové de, del jazz. Bueno, hacemos un ejemplo práctico tocando, ¿no? un mini concierto con la historia del jazz. Desde los inicios, sí, el, Eh, Ragtime, jazz tradicional, después, eh, jazz més modern, swing, eh, latin jazz i altres estils. Ara estem estudiant el jazz, els work songs, que són les cançons de treball, i, bueno, els blues i tota la bueno, música dintre del jazz. El taller pretén formar l'alumnat perquè participi com a públic en futures edicions del certamen. Més de 3.000 persones han celebrat el Dia d'Andalusia als Ballots. Els propers dos anys, Terrassa tornarà a acollir la jornada que està organitzada per la Federació d'Entitats de Cultura Andalusa a Catalunya i la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa a Terrassa. La Masia Els Ballots ha acollit aquest diumenge per segon any consecutiu les jornades de convivència per celebrar el Dia d'Andalusia. Més de 3.000 persones d'arreu de Catalunya s'han aplegat a Terrassa per commemorar aquest dia en un ambient festiu, familiar i cultural. Nombroses entitats andaluses han estat presents a l'acte, on hi ha assistit l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat pel regidor de Cultura Amadeu Aguado. És tot un honor acollir totes aquestes entitats d'arreu de, de Catalunya no? en a l'entorn de la celebració del Dia d'Andalusia, fer d'anfitrions en un lloc com els Ballots per, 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 segon any consecutiu, eh, amb un dia esplendorós i d'alguna manera, doncs, eh, bé, eh, culturalment parlant, socialment parlant, doncs, doncs aquests actes que, que ens agrada que Terrassa estigui, estigui en el mapa, en el mapa doncs, de les entitats eh, eh terrasenques i en aquest cas en el mapa de, les, entitats, de totes les entitats catalanes. No? La gent es està comportant divinament bé, que és una de les coses que no que no acut, que no, per lo que peleamos. I després, pues, la, parte de la institución, nos, se han volcado con nosotros. Llevamos cuatro días aquí, adesentando el espacio, que, que ha quedado pues con todos los, los honores del mundo. Por consiguiente, muy, muy contento muy a gusto, ...y con muchas ganas de continuar haciendo cosas de estas... Pues ...aquí estamos andaluces pero están extremeños... ...hay, manchegos, ...o sea que estamos como muy en, en, la línea todo ...y hoy el día es, es, es idóneo... Por lo cual encantadísimo". En els propers dos anys, Terrassa tornarà a acollir aquestes jornades que han estat organitzades per la Federació d'Entitats de Cultura Andalusa a Catalunya i la Coordinadora d'Entitats de Cultura Andalusa a Terrassa. L'Agrupació Folclòrica Municrits ha celebrat aquest diumenge el seu tradicional dinar de germanó. L'acte s'ha fet al restaurant Milton del carrer Sant Cosme a Caranglada. La finalitat d'aquest dinar és reunir els membres de l'agrupació en un dinar de germanó sense assajos, reunions, concursos ni actuacions. Després del dinar, l'agrupació, presidida per Núria Escudé, ha lliurat les distincions, els premis i els trofeus obtinguts per les colles sardanistes de l'entitat durant la passada temporada. Una actuació de les colles amb unicrits i petits amb unicrits ha posat el punt final a l'acte. La regidora Teresa Casals ha assistit per delegació de l'alcalde a aquesta festa de l'agrupació fundada l'any 1948 i adherida a la societat coral Els Amics. Més de 8.000 persones han visitat aquest cap de setmana al recinte firal l'exposició Dinosaures i Cris-Ela, per un únic preu de 6 euros, grans i petits s'han deixat seduir pels dinosaures. L'exposició ja ha passat per Saragossa, València, Tarragona o Barcelona i la setmana que ve estarà 15 dies a Granollers. Més de 8.000 persones han passat aquest cap de setmana pel recinte firal per visitar l'exposició Dinosaures XXL. La imatge de cues a l'entrada ha estat l'habitual tant dissabte com diumenge. A dins, una trentena de rèpliques a tamany real de 8 espècies diferents de dinosaures i d'un espai dedicat a la història de l'home neandertal. Aquest espai, de caire més científic i divulgatiu, ha reproduït un poblat per mostrar com l'home, de fa 200.000 milions d'anys, vivia i caçava mamuts. mes de 100.000 personas ya ja han visto en diferentes ciudades esta exposición y fan gira por toda Europa. ¿Quién es, entonces, el de esta muestra? La hace especial porque es familiar, es para todos los públicos. Eh, tenemos eh, reproducciones a tamaño real de dinosaurios, tenemos dinosaurios móviles y obviamente también jugamos un hándicap muy importante, el precio. Y otra cosa muy importante, el tiempo. No tenemos un tiempo de exposición, la gente es una entrada libre y puede estar todo el tiempo que quiera, puede hacer fotos... tenemos una zona de excavación para los niños y eso hace que sea entretenido y ameno tanto para el papá como para el niño. Per un preu únic de 6 euros, grans i petits s'han deixat seduir pels dinosaures XXL, sobretot els més petits, tots amb alguna predilecció. Els mamuts. La feria està bé bastant perquè hi ha molts dinosaures i tot això. I el que més m'ha agradat són els dinosaures rex. És molt gran i hi ha dinosaures molt altos, pareixen reals s'ho han fet molt bé, medint l'ús i tot, i pensant com ho farien, i el material, i també perquè hi ha atraccions i vídeos i coses. Bueno, me ha bé, els los dinosaurios, todo esto. A mi m'ha agradat molt tot perquè està, la majoria estan a tamany real i també el dinosauri que es movia era molt xulo. L'exposició ja ha passat per Saragossa, València, Tarragona o Barcelona, entre d'altres, i la setmana vinent s'estarà 15 dies a Granollers. Doncs aquí posem el punt final a l'informatiu vespre. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé, bona nit.